ànim, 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 defensem els nostres drets. Bon dia, 32è dijous que ens trobem, és el 6è, cadascú de casa estant. Crònica dels darrers 7 dies, divendres 24 d'abril, l'Associació de Juristes Drets presenta una petició a l'oficina de premsa del Tribunal Suprem Espanyol perquè aclareixi quin jutge va ordenar enviar el WhatsApp a la premsa amb què s'amenaçava els funcionaris de les juntes de tractament de les presons en cas que permetessin els presos polítics passar el confinament del coronavirus a casa. La plataforma d'advocats vol confirmar la sospita que va ser el jutge Marchena qui va ordenar enviar el WhatsApp amenaçador. I s'anuncia que la consellera Dolors Bassa podrà sortir de la presó de Puig de les Basses per anar a treballar a una entitat de serveis essencials. Podrà sortir 5 dies a la setmana, de dilluns a divendres, amb una jornada laboral de 6 hores. Dissabte 25 d'abril, Diada del País Valencià, com Sant Jordi, doncs també celebrada confinadament. Diumenge 26 d'abril, la setmana s'acaba amb aquest balanç de l'epidèmia a Catalunya Nord. El nombre de víctimes mortals es manté a 28 i es manté també el nombre de persones hospitalitzades. Són 23, de les quals 11 en reanimació. Dilluns 27 d'abril, la consellera Dolors Bassa surt de la presó de Puig de les Basses. A partir d'aquest dilluns, surt per treballar. A partir d'aquest dilluns, Bassa pot sortir 5 dies a la setmana per fer una jornada laboral de 6 hores. Va a treballar a la Fundació Hospital Asil de Pobres i Malalts de Torroella de Montgrí. I el mateix dilluns, el president del Tribunal Constitucional Espanyol convoca un ple no presencial pel 6 de maig per tractar l'admissió o no a tràmit dels recursos d'empara de Jordi Turull, Jordi Sánchez, Josep Rull, Carles Mundó, Jordi Cuixart, Dolors Bassa, Carme Forcadell i Joaquim Forn contra la sentència del 1 d'octubre. Dimarts 28 d'abril, eurodiputats catalans i bascos denuncien davant la Comissió Europea que l'Audiència Nacional Espanyola hagi autoritzat de manera massiva la pròrroga de les escoltes telefòniques sense control judicial i amb l'excusa de l'estat d'alarma. Dimecres 29 d'abril, els presos polítics catalans i diversos presos polítics d'arreu del món, com Julian Assange, insten l'ONU a actuar per l'amenaça de la Covid-19 a les presons. Bona setmana a tothom. Fins dijous que ve, tot esperant poder-nos trobar un altre cop junts davant el Castellet de Perpinyà. Omplirem tots els carrers, em diuen justícia d'aquesta brutícia.